Espriu és un dels grans poetes del nostre país. Penseu que és un dels que ha pogut ser Premi Nobel, i ho ha sigut, però és un dels grans exportadors de la poesia de fora. Aprofitar aquest centenari d'ell és positiu pel país i, a més, per allò que ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Aleshores, portem unes exposicions itinerants. Una és la de Neus Colet i l'altra és la de Sergi Bernils, que fem itinerants pel país. Per què? Perquè l'art plàstic ha estat molt lligat amb l'obra de l'Espriu. Llavors, aquí està basat en poemes d'ell, que és el capvespre, altres és un altre poema que és la matinada, i aquest és una forma d'expressar artísticament, a través d'un artista, doncs el món d'Espriu. I tot el que ajudi a conèixer l'Espriu, en aquest cas a través de les arts visuals, les arts plàstiques, de la literatura, de la música, etc., és positiu. Penseu que l'Espriu per molta gent va ser popular gràcies, sobretot, al Raimon i als cantautors dels anys 60. Per tant, en aquests moments, aquesta primera exposició, que és la primera exposició que s'ha pogut veure dedicada a l'any Espriu de la Neus Colet, s'ha inaugurat al gener i dura fins al mes d'abril de l'any 14.